Anem una mica cap a la Lliga. El Barça de moment no ha perdut cap partit aquest any a la Lliga, va perdre contra el Dortmund, però dissabte vam estar-hi ben a prop. Déu-n'hi-do, quin infart, el partit contra el Celta, minut 62 anàvem 1-3 perdent, el Celta tenia el partit guanyat i una vegada més els homes de Flick, els homes d'aquest alemany que ha vingut aquí a resoldre'ns la vida i a fer-nos molt feliços a tots els catalans i catalanes, van tornar-ho a fer. I van posar cap, pit i collons, i un partit que era perdut va acabar remuntant. Jo encara m'estic recuperant d'aquest partit. Però fins al 2-3 és el partit on més he estat enfadat amb el Barça en tota la temporada, personalment. Més que el dia del Dortmund, perquè és que va ser un partit nefast, va ser horrible. O sigui, si treus els primers 15 minuts, que és amb el gol de Ferran, que quina barbaritat, quin gol de Ferran, un altre gol de Ferran més. Un altre gol de Ferran. No pararem de mencionar-lo. Hauríem de fer un comptador, enganxar per aquí darrere. Hauríem d'enganxar per aquí darrere un comptador amb una llista de gols de Ferran, o nosaltres crec que em porta Ferran. 10 en Lliga, justament. És la temporada que més gols en Lliga ha marcat a la seva carrera. I és suplent, Bueno, aquí va sortir a titular, però molt bé, molt bé.